tenim el Roger i l'Orson, l'elefant. Recorda posar el Cairon, que és ell l'elefant, ho dic perquè quedi clar la distinció. Roger, Merci. Sí, perquè cagades. Una cosa, jo faig veure com si no estigui... Tiro, com si no ja s'apanyen entre ells. Bueno, us apanyeu vosaltres, si he de respondre. Roger, t'haig d'explicar. Jo googlejo les persones, abans de les entrevistes, busco, poso el nom, Roger Torns, el poso a Google, ovació tancada en el teu cas, o sigui, m'hauria d'aixecar i aplaudir, perquè tens una web preciosa, estàs a Instagram i tens Twitter, m'ho has posat molt fàcil. O sigui, jo aquí hauria de marxar, aquesta entrevista ja s'ha acabat. Tu dic que Twitter em costa, fa poc que estic una mica actiu, perquè em costa. Perfecte, vull dir, molt bé. Merci. Vull ajudar la gent que a casa, perquè no han fet aquesta feina d'investigació que he fet jo, i farem l'entrevista igualment, però podria dir que ja està, perquè amb tot el que hi ha penjat a internet ja està. Però et llegiré un tros de bio que he trobat a la teva web. Diu: el Roger Torns és actor, dramaturg i director, graduat a l'Institut del Teatre i diplomat en arts escèniques a la Casona. Ha cursat tallers i seminaris a l'obrador de la Sala Beckett. Està molt bé, com a bio oficial, preciós. Ara ens has d'explicar què falta aquí explicar. O sigui, coses teves, així una miqueta. Vale, aquí, per exemple, no poso que he donat classes de teatre a nens petits. Mira. Cosa que faig la sèrie perquè vull que s'acabi. No poso també que soc profe a l'Estudi Karloff, per exemple, dono classes a joves que volen ser actors, o alguns que ja són actors que són adolescents, i és una escola que porta el Pep Armengol i la Lucy Lennox, i poques coses més. Després, doncs, el de sempre, escric, dirigeixo, actuo quan em deixen i quan puc. Perquè sempre fas coses de dramaturgia, no has sortit mai d'aquí, no has fet una altra feina, no hi ha hagut un moment que diguis tiro la tovallola, perquè és que no només. Intento no pensar gaire en tirar la tovallola, tot i que és fàcil poder-ho pensar, tal com estan les coses, però no. O sigui, dono classes per sobreviure, perquè només escrivint no da, i de fet el fet de fer les sèries per intentar passar del teatre a l'audiovisual, perquè suposo que és igual de precari, però no sé, per ampliar una mica mires. Un nou merder, no? Exacte. Si haguessis d'escollir entre actor o director, davant de la càmera o al darrere, què? Fàcil o difícil, això? És una pregunta eterna i jo crec que em quedo amb actor, perquè m'agrada molt més, però sí que és cert que m'agrada molt engegar projectes, pensar en com fer-los, com dirigir-los. Llavors no tinc una tria... Si em comencessin a trucar per fer d'actor a saco, o sigui, evidentment em passaria uns anys fent d'actor només, però... Truqueu al Roger, vale? Sí, per favor, gràcies. L'espectador ja ha vist el capítol. T'haig de dir que et queda com un gust una mica amarg. Jo m'he quedat una mica potxi després de veure el capítol. Sí, la vida és una merda, inclús amb 30 anys, ens estàs dient? Què ens vols explicar amb Animal en sèrie? No, la vida és una merda. No ho sé. Tu què penses? Sí, una mica. Sí, no? Una mica això, sí. Que amb 30 anys inclús la cosa és complicada. Vale. És que no hi ha molt més, no? Tu ho has dit. És una merda. Vale. En Animal en sèrie volies explicar això? És l'objectiu final? Sí. No? Vale, no sé. Camina com un elefant, seria l'altra pregunta. Exacte. Sí, no, era una mica més també la pressió... Ui, s'ha enfadat. S'ha enfadat? A vegades passa, no? Potser la vida amb 30 anys sent elefant és una mica pitjor. Encara és pitjor que sent persona. Però sí, una mica el rerefons és aquest, la cosa està complicada, però també hi ha alguna cosa de la dificultat en relacionar-se, de la dificultat social en trobar, o sigui, en poder relacionar-se amb la gent, llavors hi ha com alguna cosa darrere que no et deixa obrir-te tot el que voldries, i jo crec que és una cosa que potser li passa a tothom, però tots ens intentem solucionar-ho com podem. Com ha estat això d'incorporar un personatge d'un elefant gegant de peluig? O sigui, és una idea que un dia t'apareix, dius, boníssima idea que acabo de tenir. En principi, quan estava la sèrie escrita, no era una persona, una mica invisible normal, un actor normal, però vam fer una obra amb l'Eric Balbàs, que és qui també està dins de l'elefant, a la Sala Beckett, que es deia Elefant Terrible, i quan vaig voler rodar la sèrie vaig pensar que era boníssim que l'amic invisible fos un elefant. I ja està, i el vam aprofitar. I ho és boníssima, boníssima idea. I com és això de dirigir-se a un mateix?
Doncs pensava que patiria més i per sort vaig comptar amb l'Alba Tejero, d'ajudant de direcció, que és molt bona directora, té un curs que es diu Elegía, que és genial, que sempre la buscarem. I ella em va ajudar molt, sobretot a organitzar-me per jo poder en el rodatge estar pendent de les 4 coses que havia d'estar pendent i l'altre s'encarregava ella. I dirigir-me a mi mateix, doncs no sé, la veritat és que vaig anar fent i jugant, intentar passar-m'ho bé i no estressar-me. Pinta divertit, tenia el rodatge, això sí. Sí. Roger, què t'agrada a tu veure? Quins són els teus referents? En algú t'hagis inspirat per fer animar en sèrie o has tirat pel dret? Doncs jo crec que ha sigut després, a l'haver de buscar referents per fer el capítol i tal, però jo crec que Fleabag, The End of the Fucking World, Pure també, és aquesta sèrie de Filmin que és molt guai i tal. I d'aquí potser Vida Perfecta, sense article, de la Leticia Dolera, o el Mira lo que has hecho d'Alberto també. Aquests són una mica els referents de la sèrie, jo crec. A part, tinc 1000 més, però tampoc cal ara que faci. Listado. Exacte. Escolta, fotografia, edició, música, hi ha molta qualitat en aquest primer capítol. Ha costat tirar-lo endavant? Ha costat tirar-lo endavant, sí, ha costat tirar-lo endavant perquè just quan estàvem muntant va arribar una pandèmia mundial, no sé si... Me suena. Sí. I clar, els discs durs es van quedar com repartits per Catalunya. I era molt difícil seguir avançant perquè no podíem sortir de casa a buscar el disc dur i portar-lo a un altre lloc i enviar els materials tots. Era difícil, llavors es va quedar com mig parat, només podíem fer versions de muntatge, vaig fer com moltes versions de muntatge aprofitant que és l'únic que podia fer. Temps, clar. La Júlia Gaetano potser m'odia, però no passa res. Júlia, un petó des d'aquí. Ho sento. I sí, llavors anar perseguint gent, també com més sense pagar i tal, és il·lusió. És il·lusió, És il·lusió. Poseu diners, sisplau, prou d'il·lusió. Sisplau.